Serà ara el torn per defensar l'esmena a la totalitat formulada pels tres consellers generals del grup parlamentari mixt del senyor Pere López. Teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Els consellers del PS han presentat una esmena a la totalitat a la revisió del marc pressupostari perquè, com mirarem d'exposar en aquest debat, d'una banda, sembla que la seva presentació s'ha convertit per al govern en un pur tràmit, que no s'ha esforçat a fer allò que la llei l'obliga i el marc pressupostari presentat acaba mancant de tota credibilitat. Després hi tornarem més detall i explicaré aquest punt. I en segon lloc, perquè evidencia ben clarament el que al nostre entendre és el fracàs i la manca de rumb de la política pressupostària del govern d'EDA. Una gestió pressupostària que no fa més altra cosa que acabar reflectint i recollint totes les inaccions, totes les promeses incomplertes i tots els fracassos de dues legislatures de majoria absoluta. Així doncs, el marc pressupostari presentat no fa més que evidenciar els fracassos del govern d'EDA i com aquests s'han acabat traslladant al pressupost i a les finances públiques. I en concret, permet veure com els objectius legals fixats per l'arreglador no es compliran a final de mandat. Que l'herència de dues majories absolutes d'EDA serà un límit de despesa màxim clarament sobreexcedit, una capacitat d'endeutament també excedida, una manca de planificació en relació a com compensar la davallada d'ingressos provinents d'Andorra Telecom i una manca d'explicació de com es pensen aconseguir les reduccions de despeses gairebé miraculoses l'any 2019 per tal de fer quadrar sobre el paper els objectius legalment fixats. Ens sembla molt greu que aquesta revisió del marc pressupostari que avui debatem s'hagi convertit per al govern d'EDA en un pur exercici de filibusterisme, que la presentació d'aquest marc pressupostari consisteixi essencialment a fer encaixar de manera forçada, artificial i gens creïble les xifres l'any 2019 i que només es pretengui camuflar, si se'm permet dir de manera força matussera, el fracàs de la seva política pressupostària i el fracàs dels seus incompliments. Si em permeten, començaré per aquest punt per explicar el motiu de les nostres afirmacions en relació a aquesta matèria i per què entenem que el marc pressupostari presentat no té ni la més mínima veracitat i credibilitat. En primer lloc, en quant als beneficis d'Andorra Telecom i el descens d'aquests beneficis, això és, si més no, el que preveu la part pública i en quina mesura aquesta davallada de beneficis es trasllada al marc pressupostari. Donaré unes dades. Andorra Telecom preveu una davallada de beneficis d'uns 14 milions d'euros per l'any 2017 i preveu que aquesta davallada serà més gran encara en exercicis a venir. Doncs la partida pressupostària, el capítol del marc pressupostari, només ha estat ajustat en 9 milions d'euros. Segon exemple, la partida de transferències que baixa, com deia al principi, miraculosament l'any 2019 per tal de fer quadrar de manera artificial amb els objectius del marc pressupostari. Ens han d'explicar com es produeix aquesta davallada d'aquest capítol, més quan en aquest apartat es contemplen, entre altres, d'una banda, el dèficit sanitari. Un dèficit sanitari que no ha parat de créixer i créixer al llarg de la seva gestió, del desgavell de la seva gestió en política sanitària. Em referia abans que els fracassos polítics acaben també tenint un trasllat als números. Segon dels apartats que estan contemplats en aquest apartat de transferències corrents, les transferències als comuns. Unes transferències als comuns que veiem que no estan calculades en base al que estableix la llei, sinó que estan calculades en base a aquest famós, malauradament famós, diria jo, acord institucional. I com que el no a la congelació de les transferències és cada vegada més a prop i, en tot cas, l'import que s'ha previst no és el que es deriva de la previsió legal, sembla increïble que hagin previst aquesta partida en relació al capítol 4 i aquesta contenció en els anys a venir
sense tenir en compte l'increment del dèficit sanitari i sense tenir en compte les transferències que finalment s'hauran d'acabar pagant als comuns. Tercer punt, les previsions de creixement. Unes previsions de creixement clarament inflades, unes previsions de creixement econòmic calculades, com ja ens explica el ministre l'any passat, en relació a una certa correlació al que es preveu que ha de ser el creixement dels països veïns. Podem entendre que aquest creixement dels països veïns pugui tenir un cert trasllat cap al sector turístic, cap a l'arribada de visitants, però ens sembla increïble extrapolar aquest creixement al conjunt de l'activitat econòmica del país, més quan hem de tenir en compte les dificultats que es preveuen pel sector financer en els anys a venir, vistes les modificacions legislatives que tots plegats hem hagut de donar suport darrerament i altres sectors tradicionals que també es troben amb dificultats. Per tant, de cap manera podem considerar com a creïble una previsió de creixement que trasllada la certa recuperació econòmica dels països veïns al conjunt de la nostra economia. Podríem fer també referència a una previsió d'interessos feta sota la hipòtesi d'uns tipus d'interessos baixos o tan baixos com són actualment. En tot cas, un càlcul una mica més prudent també hauria estat una possibilitat, però en tot cas aquest seria un tema menor en relació als que he comentat anteriorment. També hi ha unes davallades als capítols 2, justament també l'any 2009, el capítol de despeses de funcionament, que no semblen fets amb cap altra finalitat que la de fer quadrar allò que de cap manera no quadra. O també unes previsions d'ingressos potser massa optimistes, si més no, a la vista d'algunes darreres dades com les que hem vist, com per exemple amb la recaptació de l'IGI. Doncs bé, tot i amb aquestes hipòtesis de treball gens realistes amb les que han elaborat aquest marc pressupostari, recordem, uns ingressos d'Andorra Telecom que baixen menys del que baixen els beneficis de la part pública, unes transferències als comuns, i aquesta partida pot suposar una diferència, la d'Andorra Telecom, d'aproximadament uns 5 milions d'euros cada any, unes transferències als comuns basades en l'acord institucional i no en allò que estableix la llei, i aquí la diferència, no tenim les dades reals, pot estar al voltant dels 10-11 milions d'euros cada un dels exercicis, una reforma sanitària que ha pres de forma miraculosa efecte dins del full de càlcul, però en tot cas sense cap mesura que a hores d'ara encara hagi arribat, i amb unes previsions de creixement basades en les dels països veïns, tot plegat una diferència de milers i milions d'euros en relació a la realitat, doncs tot això suposa que quadra exactament, busco la xifra, amb 57.559 euros de marge. No sé, senyor Pintat, què és el que val un aparell d'aquests que vostè ha mencionat, un radar, però en tot cas no crec que doni per massa cosa més. Una capacitat d'endeutament que només no sobrepassa amb un 0,6% del PIB i en tot cas queda ben evidenciat que com a conseqüència de la seva gestió pressupostària i com a conseqüència dels seus fracassos en política general amb les reformes no tirades endavant, entre elles particularment la sanitària i les competències, doncs el límit de despesa es superarà i molt al final de la seva legislatura i també ho farà la capacitat d'endeutament. I vostè, senyor ministre, ho sap perfectament, però no ha fet la feina, no ha fet les previsions que la llei li obliga a fer, s'ha limitat a fer quadrar les xifres de manera artificial i ens presenta un document que, lamento dir-li, ni tan sols ens podem prendre de manera seriosa, ja que amb totes les hipòtesis de treball que vostès han presentat, amb partides que diferencien de les segurament reals en milions i milions d'euros, com deia abans, es suposa que tot plegat quadra per poc més de 50.000 euros. Sembla que s'ha limitat únicament a complir amb l'expedient, amb l'obligació legal de presentar aquest marc pressupostari i ha degradat un document que en principi pels demòcrates havia de ser important. Aquesta és una de les lleis de les quals vostès es senten particularment orgullosos en quant a les previsions pressupostàries i al fet de fer
d'establir o de presentar una previsió pressupostària al llarg termini. També cal dir, en el seu detriment, que vostè és una llei que mai no li va fer el pes, per dir que no és més aviat una llei que no li agrada. A més, ara es veu que aquesta llei acabarà asfixiant la seva gestió pressupostària i no pas per culpa seva, perquè finalment tampoc és culpa seva que la reforma sanitària i la reforma de les transferències i les competències no s'estigui tirant endavant. En tot cas, segurament la responsabilitat rau més aviat a la persona que està sentada al seu costat. El document presentat, doncs, no mereix, com hem exposat o com hem mirat d'exposar, cap altre tractament que el seu retorn al govern. L'exigència al govern que faci, sisplau, els deures i que presenti un document amb unes xifres realistes, amb unes hipòtesis que s'adeqüin a la realitat i, en tot cas, a les previsions amb les lleis avui en dia vigents. Altra cosa, al nostre entendre, no és cap altra cosa que una presa de pèl, un pur exercici de filibusterisme, una patada endavant més en la seva gestió i un exemple propi del que és la política DDA, que dia passa, any empeny, deixar la feina per més endavant perquè pugui venir o per un futur, una manera de fer que els ha caracteritzat, però que a hores d'ara se'ls està començant a girar ja en contra en diferents aspectes i, com per exemple, a hores d'ara amb els límits establerts amb la regla d'or. Per tant, senyor ministre, ajusti el dèficit sanitari a l'import real, ajusti les transferències als comuns a l'import que legalment correspon, si més no, el que avui en dia és vigent legalment, ajusti els dividends de CTA al que acabarà sent la realitat i a les previsions que fa la part pública, segons la seva pròpia memòria, de davallada de beneficis, faci unes estimacions de creixement més ajustades a la realitat i presenti un nou document que sigui creïble i sobre el qual realment puguem debatre. I finalment, en aquest primer torn d'intervenció, encara tinc alguns minuts, voldríem fer una reflexió sobre el que ha estat el recurs fàcil als ingressos provinents d'Andorra Telecom i de FEDA. Un recurs fàcil que aquest govern ha emprat de manera abusiva i excessiva amb la seva única finalitat de presentar-se amb millors resultats pressupostaris que els de governs anteriors en base a aquest consum de reserves d'Andorra Telecom. Un consum de reserves que, a més, no justifica vist els reptes que cada una de les parapúbliques té al davant. Mentre Andorra Telecom ha de fer front a la disminució d'ingressos provinents del roaming, mentre les queixes sobre el servei de la qualitat del servei cada dia són més nombroses, doncs aquest any el govern preveu recaptar prop de 35 milions d'euros provinent d'Andorra Telecom, perquè han convertit Andorra Telecom en això, bàsicament, en una màquina de recaptació per comptes de l'Estat. I amb tot això han aconseguit mig tapar el fracàs de la seva gestió pressupostària i mirar de presentar uns comptes suposadament millors que els d'altres governs en base a uns recursos que segurament ara ja no es podran mantenir. I arribat a aquest punt, la pregunta és, i ara què? I en el marc pressupostari pensàvem trobar quina manera preveu el govern suplir aquests recursos que ha consumit d'Andorra Telecom, però no hem trobat això. Hem trobat que la xifra d'ingressos es preveu mantenir d'una xifra de manera artificial i que no hi ha cap pla B al respecte. Donaré una última dada per acabar. Andorra Telecom tenia l'any 2010 140 milions d'euros de tesoreria, 140 milions d'euros. I a finals de l'any 2017, segons el seu pressupost, es preveu que en tindrà uns 60. És a dir, vostès han consumit 80 milions d'euros de les reserves d'Andorra Telecom que nosaltres pensàvem que eren de tots els andorrans. Un cop pagat de cloud i un cop vostè hagi intentat quadrar aquests pressupostos que li falten fins a final de la legislatura, Andorra Telecom ja no disposarà de tesoreria per anar pagant cada any 35 milions d'euros al pressupost de l'Estat. I quin és el seu pla B, senyor ministre, senyor Jordi Sinca, en referència a aquesta situació? Perquè en el marc pressupostari que ens han presentat, com en altres qüestions, no hi hem trobat resposta. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. És ara el torn del senyor Pere López, pel grup mixt.
Gràcies, senyor síndic. Faré una breu referència a la intervenció que ha fet el senyor Pintat en presentació de la seva esmena a la totalitat, si més no per aquells aspectes en què sembla que les dues esmenes a la totalitat han coincidit bastant. D'una banda, la falta de decisions en l'àmbit sanitari i el creixement del dèficit sanitari, la xifra de les transferències als comuns i, per tant, la manca de credibilitat de les dades que presenta aquest marc pressupostari, i també compartim la sensació, com amb vostès, que els límits que preveu la llei de la regla d'or es superaran a final d'any. En aquest sentit, evidentment, donarem suport també a la seva esmena a la totalitat, vist que hi ha molts punts de coincidència en relació a aquest marc pressupostari. Vostè ha fet molta incidència en temes de procediment, en el qual potser aquí no estem tan d'acord. Penso que n'hem parlat ja en Junta de Presidents i penso que la futura tramitació dels marcs pressupostaris potser requeriran d'una profunda reflexió per veure com s'ha de fer en els anys a venir. En relació al que deia el senyor Ensenyat, que ens ha parlat de la bondat de l'eina del marc pressupostari de la regla d'or, en part comprensible perquè és una iniciativa que va fer el seu grup parlamentari en l'anterior legislatura i és una eina que vostè ha defensat. Tinc la sensació que el govern no comparteix aquesta mateixa sensació en relació a la bondat d'aquesta eina i que segurament aquest ha estat un dels elements de disputa i en tot cas la seva aplicació pràctica està evidenciant, i estem tot just al principi, algunes d'aquestes dificultats. Més enllà de la bondat o no bondat de l'eina, penso que hauria de coincidir amb els arguments que hem exposat tant el senyor Pintat com des del PS, el grup liberal, com des del PS, que una cosa és l'eina, però les dades han de ser veraces. És a dir, si a dins del full de càlcul, a dins del marc pressupostari, posem unes dades que no són reals, l'eina pot ser molt bondadosa, però finalment estem fent trampes al solitari. Vostè diu, estem d'acord que es posi el 100% dels dividends de CTA, l'Andorra Telecom, com a ingressos. Bé, és un dels elements que ens diferencien, però és que no és un problema que fiqui el 100%, és que s'ha ficat el 150, el 160 o el 170% dels dividends. Ha posat una xifra de dividends l'any 2019 més gran que la pròpia STA preveu que farà de beneficis. Per tant, estem fent una xifra que no és real. Després, la qüestió del dèficit sanitari. Clar, si prevem artificiosament que la transferència del capítol 4 baixarà sense que s'hagi pres cap decisió en l'àmbit sanitari, doncs, novament, estem fent trampes amb aquests càlculs. I, finalment, el tema de les transferències als comuns en què vostè s'hi ha extès de manera llarga. I em vull quedar amb dues de les frases que vostè ha dit. Una és la de canviar les regles del joc a mitja partida i l'altra és la de la irresponsabilitat en no votar aquesta congelació de transferències. Miri, jo ho veig al revés, és a dir, em sembla que el que canvia les regles del joc a mitja partida és el que fa no complir les lleis. Per tant, si volien canviar les regles del joc, doncs havien de canviar les lleis. No som pas nosaltres els que no estem canviant les regles del joc. I després, en quant a la irresponsabilitat, a nosaltres ens sembla que el que és irresponsable és portar 6 anys al govern, anunciar una reforma i no fer-la, rebutjar les ofertes de mà estesa des de l'oposició a tirar una reforma com la reforma de competències i transferències i mirar cap a una altra banda. Incomplir els seus compromisos polítics i ara que es veuen apretats amb aquesta circumstància, girar-se cap a aquella oposició que havien menystingut en moments anteriors i demanar auxili i que els donem un any més de xec en blanc, un any més que els hi torno a dir no els hi donarem. No els hi donarem perquè seria irresponsable per la nostra part donar un any més en què aquesta reforma no es tiri endavant. Ara tenim una eina per forçar-los a tirar endavant la reforma. Sincerament, penso que més que pensar en les transferències de l'any 2017 haurien de començar a pensar en les transferències de l'any 2018 perquè aquestes ens hauríem de començar a posar ja a fer la reforma perquè la meva sensació és que en relació a les transferències de l'any 2017 ja no hi ha res a fer. Ha fet un incís en política social i és veritat que en parlarem al debat del dijous. També hauria estat bé que ens hagués parlat de les noves retallades socials, ara no hi és el ministre, que ens ha colat el ministre d'Afers Socials en l'articulat del projecte de llei. En tot cas, el dijous tindrem ocasió de parlar de noves retallades en l'àmbit social. Després, i fent una mica d'enllaç entre la intervenció que ha fet el senyor Ensenyat i la intervenció que ha fet el senyor Cinca, m'ha semblat que hi ha hagut una crítica
gens velada als anys de govern liberal, amb els increments de dèficits, sobretot al període 2005-2009, amb les obres finançades mitjançant peatges a l'ombra. També m'ha semblat que es reconeixia que hi havia hagut una certa millora amb els anys de govern del PS. Jo, sincerament, no veig molt clar on establir la frontera entre els conservadors a l'hora d'atribuir aquestes responsabilitats. Sembla que quan es parla d'aquests anys de govern s'atribueix única i exclusivament a l'actual grup liberal, però a mi em sembla que costa establir diferències entre el que són les dues forces conservadores al nostre país. I finalment, en relació a la intervenció del senyor ministre, doncs ens ha parlat de l'informe del Tribunal de Comptes, que el Tribunal de Comptes diu que sí que es compleix amb la despesa màxima permesa per l'any 2019 i amb el límit d'endeutament, però clar, el Tribunal de Comptes no és responsable novament de les dades que es posen a dins del marc pressupostari. Si la transferència als comuns vostè no posa la xifra que ha de posar, si m'ajusta el capítol 4 l'últim any per fer una davallada de les transferències, si fa uns ingressos, al nostre entendre, a l'alça i tot plegat, li quadra pel radar del senyor Pintat per 57.560 euros, doncs això no és creïble i vostè ho sap perfectament. Vostè sap que si posés a dins del marc pressupostari la xifra de transferències que ha de posar, si posés l'evolució que està tenint el capítol 4 amb el finançament de la sanitat, entre altres aspectes, doncs l'any 2019 la despesa màxima permesa queda àmpliament superada, em descuidava el tema dels dividends d'Andorra Telecom i la capacitat d'endeutament també queda àmpliament superada. I el seu exercici seriós hagués sigut presentar-se aquí amb unes alternatives de com vèncer aquests incompliments en relació a la llei de l'arreglador. I finalment em deia que no havia tingut temps de contestar als 4, que eren 3 aspectes en què jo li qüestionava la veracitat del seu marc pressupostari, que eren els dividends d'Andorra Telecom, les transferències als comuns i les previsions de creixement. En tot cas, estic expectant de conèixer les seves explicacions. Gràcies. Per part del grup mixt, senyor conseller, senyor Pere López. Gràcies, senyor síndic. Bé, abans d'entrar a parlar del marc pressupostari, perquè se n'ha fet de nou referència tant al senyor Ensenyat com al senyor Cinca, aquest període de descontrol pressupostari de l'any 2005 a l'any 2009, només recordar-li, senyor Cinca, que nosaltres també ens vam trobar aquestes obres adjudicades i que nosaltres, en tot cas, el que li vam deixar és un marc fiscal tramitat del qual vostè, com a ministre de Finances i com a responsable de les finances del país, en va poder beneficiar els anys següents i que això és, al nostre entendre, el que és planificació i això és el que vostè no està fent i es nega a fer. Vostè, per molt que insisteixi, es limita a buidar la caixa d'Andorra Telecom, i ara en parlarem de la caixa d'Andorra Telecom, no de les reserves, vol fer una certa confusió amb aquest tema i, a més, considera que és una cosa que no hem entès mai, perquè aquest govern considera que els recursos d'Andorra Telecom li pertanyen a aquest govern i d'altres governs futurs no en podran gaudir. Vostè no només s'emporta el 100% dels dividends, sinó que va agafar 40 milions d'euros no fa pas gaires d'anys. I ara ens parla de les xifres de reserves. Les reserves és una voluntat de confusió, perquè aquí entrarien temes d'amortització de les inversions. Aquí el que és important és la tesoreria. La tesoreria que realment té Andorra Telecom, la que tenia quan vostè va començar a governar i ara estava recuperant les dades abans de venir, uns 140 milions d'euros, i la que el projecte de pressupost preveu de 60 milions d'euros, tenint en compte que la part pública, a més, ha de fer una inversió molt important, com és la de l'edifici de cloud. Per acabar amb aquest tema farem una demanda d'informació, farem una pregunta escrita que ens enviï l'STA clarament i que es publiqui el boletí del Consell, quina era la tesoreria l'any 2010, quina és la tesoreria ara, quina és la tesoreria que preveu, i acabarem amb aquest debat de les reserves i el debat de la confusió que no porten res. Finalment, el que és important és que vostès estan reduint molt la tesoreria d'Andorra Telecom, vostè maquilla l'any 2019
el seu marc pressupostari amb uns dividends que no seran possibles perquè la part pública diu que farà menys beneficis i no fa l'exercici que ha de fer de preveure d'on sortiran els milions d'euros que li faltaran. Perquè em parlava, m'ha explicat com es calculava la de l'any 2017, que és el dividend de l'any 2016, en relació als dividends d'Andorra Telecom, però és que jo no li parlava, potser m'he explicat malament, també ja li reconec, jo no parlava de l'any 2017, jo parlava de l'any 2019. Quan l'any 2018 el resultat sigui molt més baix del que és ara i l'any 2019 també serà molt més baix, la xifra de dividends que li pagarà la part pública no pot ser la que vostè ha previst. Vull dir que en aquest any 2017 podem entendre que encara les xifres, la qüestió del roaming, ha entrat en vigor al llarg de l'any 2016, que per tant només una part de l'efecte ha quedat recollit, però quan ho diu la memòria de la CTA, d'Andorra Telecom, quan baixin els dividends, quan baixin els beneficis, doncs aquestes transferències milionàries no seran possibles i vostè no ho ha volgut recollir a dins del marc pressupostari perquè era molt més fàcil mantenir la xifra, que tot li quadrés per aquests 57.000 euros i en tot cas això, si ha de sortir, ja sortirà a la liquidació de l'any 2019 i segurament vostè compta ja no ser-hi en aquesta cambra. En relació a les transferències als comuns i amb el paper, si em permet la ironia, de conseller de Finances de tots els comuns, del senyor Cinca, dient que els recursos són suficients i que no necessiten més recursos, miri, jo aquests dies he vist pujades de preus públics, pujades d'impostos, pujades de tot tipus de taxes a nivell comunals. Per posar alguns exemples, el comú d'Andorra la Vella i el comú d'Escaldes. Deu ser que tan sobrat de recursos no deuen anar quan estan pujant tots els preus públics i tots els impostos. Per tant, jo no vull fer com fan vostès de consellers de Finances dels comuns, però veig el que ha passat i el que s'ha aprovat de cara a l'exercici de l'any 2017. En tot cas, crec que el que seria raonable a la vista del que s'ha exposat, el que el marc pressupostari requereix d'una reformulació. L'import de les transferències per l'any 2017 no serà el que hi ha previst. A més, els dic sincerament, haurem de veure si ens hi posem a treballar per l'any 2018, si aquesta reforma realment tira endavant, perquè vostè em parlava del calendari polític, el govern està respectant el calendari polític. El cap de govern ens va dir que el mes de maig convocaria una taula, mes de maig de l'any passat, una taula entre Consell General, Comuns i Govern per tirar endavant aquesta reforma. I, a més, jo diria que d'aquest acord institucional no s'han acabat de treure la lliçó, perquè si la reforma final de les competències es segueix pactant amb els comuns, torno a pensar que no anem bé. Si aquesta reforma s'ha de pactar amb algú, al meu entendre s'ha de pactar amb el Partit Socialdemòcrata, però és que vostès ningú no ens ha dit res a hores d'ara. Fa 6 anys que estan governant i ningú no ens ha vingut a veure. Per tant, si una reforma de racionalització de les competències ha d'haver-hi, segurament ha de comptar amb els vots favorables del PS. Si vostès van a parlar amb els cònsols i a hores d'ara encara no ens han dit res, alguna cosa haurem de dir i la nostra visió haurem d'aportar per poder votar favorablement aquesta reforma. I després, en relació al que deia el senyor Cinca, davant de les discussions si es compleix o no es compleix amb els límits de l'arreglador i aquest exercici de força una mica que ha fet, de dir no, el Tribunal de Comptes diu que sí es compleix, miri, jo no estic d'acord. És a dir, si les xifres que vostè ha posat en 2 capítols tan importants, jo diria 3, fins i tot un, els dividends d'Andorra Telecom, les transferències als comuns i el creixement que hi ha hagut amb la reforma sanitària, vostè maquilla les xifres, el Tribunal de Comptes el que no li dirà és, senyor ministre, posi, sisplau, la xifra de transferències i de competències o ajusti els dividends d'Andorra Telecom. Aquesta és la seva responsabilitat. Vostè opta per fer aquest exercici de no reconèixer la realitat, de no ajustar els números i de no presentar un marc pressupostari realista, és la seva opció. Nosaltres no podem obligar-li a que ho faci, en tot cas, ja ens trobarem, ja veurem, les xifres acabaran parlant i tothom acabarà quedant reflectit. Gràcies, senyor.